Busquem, suplim, tractem de suplir amb un objectiu final, és que la MAP desaparegui. Aquest és el nostre objectiu, que no calgui una associació que ens recordi la importància de que l'aigua estigui en mans 100% públiques. Acabo de dir-ho. Sí, jo... Això, només es tracta de dir una cosa que també ho tinc que dir-ho, perquè jo tinc un sentit crític sempre contra l'ACA. I no sé si és contra o és igual. Sempre tenim combats perquè no... Hi ha coses que al meu cap no sé si és que m'he fet gran, no ho sé, però no els veig clares. Això que dius és veritat, pot ser gestió pública, però hi ha pobles que si no fossin les empreses tampoc funcionarien. Vull dir que el que vull dir és que l'ACA munta un sistema per cobrar el cànon que quan passes de 100 metres cúbics doncs et cobra 3 o 4 euros per metre cúbic. I tot això està muntat i pensat des de la Diagonal o des de la Meridiana, amb un pis de Barcelona que mai passen del mínim. Però en un poble que no deu ser com Argelaguer o com Tarull de Fluvià, com sigui, que tothom té un hort o té un petit jardí perquè té el maco i tot això, doncs gastes molt més el que d'això. I llavors no hauríem d'agafar les lleis de l'àrea metropolitana per anar als pobles. I amb això totes les lleis fan a Barcelona per aplicar-se per tot arreu. I quan arriben al poble, aquestes lleis no són vàlides, la majoria. I és el que ens està passant amb l'ACA i amb altres departaments. Però bueno, això no hi ha dret que, per exemple, una persona que perquè ha regat, no sé, 3 tomateres allà de l'aigua pública, doncs això li costa 4 euros al metre cúbic d'impost. Entens? Vull dir que, bueno, per dir nosaltres al nostre poble, a l'ACA li donem 60.000 euros l'any. Tenim les depuradores per fer, Si haguessin deixat aquests 60.000 euros, i si feu la depuradora i quedeu el cànon durant 10 anys, tindríem la depuradora que funcionaria ja fa 10 anys i hauríem fet un crèdit i ja hauria funcionat, no? Doncs no, són fondos solidaris. Es creu tot, ja està. Res més. Alguna pregunta aclaridora del que ens ha estat explicant en Lluís? Algú vol fer alguna pregunta? No, jo volia només dir, recolzant el que tu estàs dient, que com no hi hagi transparència, com no quedin clar on van aquests diners i a què es dediquen, mai ens sentirem ben governats. Sa que volea. Perdoneu, no vull pas acaparar el micro, Va haver una època que el que recaudava l'ACA no feien prou per pagar els gastos fixos. Ja en van, molts. Ara sí, ara fan cèntims perquè van a pujar molt el cànon i fan cèntims. Però clar, amb una administració que cada vegada hi hagi més gent que cobri i que no faci res, o sigui, quan la classe improductiva passa per davant de la productiva, crac, fa mort, doncs és el que està passant a l'ACA. Hi ha molta gent que cobra i no fa res. Ja està. La pregunta, heu dit que no teniu depuradora. Les vostres aigües residuals on van? Directament? Sí. No, directament passa per un pou. Sí, de decantació mínimament. Catalunya, 11 habitants, no? quants hi va? 800 o 800. Què penses que fas allà? Llavors, el problema que tenim és que venen els senyors que venen de l'àrea metropolitana també, van al riu, allà està net i maco, i et veuen això, i ja tens el telèfon, oi, que esteu tirant l'aigua, collons.
Si estem pagant 60.000 euros l'any i no estan la depuradora, que ara voleu que no estem la depuradora? Costa Brava, no? Sí, Sanejament en alta és competència consorci Costa Brava, no? No, Costa Brava, nosaltres no entrem al consorci. Mira si seria fàcil que Sant Pere és el consorci Costa Brava. I nosaltres a Torroella de Fluvià estem més o menys... Nosaltres més o menys estem a 4 quilòmetres, no sé, de Sant Pere a Torroella, que hi ha 4 quilòmetres, no? Sí. Vale. Doncs mira, hi ha una estació de bombeig a Poble que l'envia al riu. I d'allà on hi ha aquesta estació, d'allà on deboca aquesta estació de bombeig a Sant Pere, potser hi ha 1,5 quilòmetres. Amb una tuberia que anés, en la tuberia de Sant Pere que anés a l'escala, estaria solucionat en 30-40.000 euros, estaria solucionat. No, hem de fer una depuradora que valgui 600.000 euros. O més. Enteneu? Que és pas normal, això. A més, no és de 600.000 euros. És el manteniment. Enteneu? Però bueno, no hi ha pas manera de que ho entenguin. Diu, no, la Costa Brava és una cosa i l'ACA és una altra. Ja està. Perdoneu, Per compartir. Àngel, te'l passo. Sí, l'Àngel és el director de Prodaisa, així que no. Bona tarda a tothom. Bé, gràcies per haver-nos convidat a nosaltres, és un actor important aquí. Però jo no estic acostumat a aquest tipus de xerrades, estic més acostumat a donar xerrades a foros, foros que hi ha 500 persones o 1.000 persones i tal, i explico que jo li amb ella, que si voleu, si esteu interessats, us explicaré el problema de la sequera a Catalunya, o només si voleu parlo del Llierca, i explicar una mica el detall de tot el que ha passat, tota la història aquesta. No sé si és de l'interès de tothom, perquè és un foro petit i podem explicar-ho, si voleu. Què us sembla? O no? Parlem del Llierca. Lo local. Sí, una mica, Lo local, doncs que parlem. Va. Molt bé, doncs parlem de lo local. Deixem estar a Catalunya. No, deixem-lo a Catalunya i ja està. No, perquè és que estem en tot el riu fluvial, llavors una mica el context general crec que està molt bé i també poder explicar el que passa aquí també. Bueno, el que passa aquí ho explicaré, sí. A Catalunya hi ha dos conques, la conca de l'Ebre i la conca interna de Catalunya. A Catalunya hi ha dos grans rius, que és l'Ebre, que és el que va des de Cantàbria, i té que es van construir les grans preses a l'època franquista per tenir llum a Catalunya, no per tenir aigua. Passa que de rebot han servit perquè els pantanons de Rialp, d'Oliana, de Tinença hagin donat aigua. Llavors hi ha les conques internes, que són les nostres, que són les que hi ha el Muga, el Daró, el Llobregat, el Fluvià, el Cardener, el Foix, que donen aigua. A les conques de l'Ebre gasten el 40% de l'aigua i diu només el 8% de Catalunya. I a les conques internes de Catalunya gasten el 60% i diu el 92% de gent. Però la gent viu a Barcelona. Diu, hi ha 3.600.000 persones que viuen a tota la demarcació de Barcelona. Catalunya necessita 700 hectòmetres cúbics a l'any. I a Catalunya hi ha una pluviometria normal de 1.000 mil·límetres a l'any. Per tant, mentre això ha anat d'aquesta manera, ha anat bé. El canvi climàtic, hem tingut escenaris importants de sequeres. Jo m'he apuntat aquí, explico. La sequera més important que hi ha data és l'any 1712, i a l'any 1814 fins al 1820, que va estar 5 anys sense ploure, van ploure 170 litres cada any. Per tant, vull dir que estem en una zona mediterrània que sempre hem tingut aquest problema. Aquest problema es va arreglar l'any 1965 amb la portada d'aigües, que es va construir l'any 1959, es va construir el pantà de la Susqueda i es va fer una tuberia que va fins a Cardedeu i portar aigua a Barcelona. I llavors n'hi ha una altra del Llobregat, de Sant Joan d'Espí, que dona aigua a l'escola.
Amb tot això es va fer aquesta portada d'aigua que donava 100 hectòmetres cúbics i com que a Barcelona hi havia molta demanda d'aigua es va demanar l'aigua de l'Ebre. És l'aigua que els col·legis d'enginyers de camins, de nosaltres, els enginyers industrials, els arquitectes, hem recomanat sempre que es faci el minitransvasament, que és passar l'aigua des de Camp Durà fins a Tarragona i de Tarragona fins a Olèrdola i de l'Olèrdola fins a Sant Joan d'Espí. Això es va sortir un pla hidrològic nacional del senyor, de l'època que manava el senyor Aznar, que ja es va adjudicar una part del minitransvasament que va donar aigua fins a Tarragona, però llavors faltava un tros, que són 65 quilòmetres, que es van adjudicar, però com que va ploure ja no es van fer, no? Bé, el que passa, no? Llavors ha tornat a venir la sequera de l'any 2017, 18, 19, 20, sequera. I hi ha unes eleccions l'any 2018, si no recordo, i Esquerra Republicana guanya les eleccions a les Terres de l'Ebre apoyant el tema del nou travessament, que podem estar d'acord o no. Llavors, doncs, jo recordo, jo soc membre, he estat membre de la taula de l'aigua, fa 22 anys que soc membre de les taules de l'aigua, com a tècnic, com a enginyer, i es va dir que no es feia el minitransvasament, i hi ha hagut tot el xou aquest de la sequera que ens han dit que estem en sequera i tal. La sequera ha vingut per quedar-se. O sigui, estem en sequera, ha vingut per quedar-se, seguirem en sequera, perquè fa 30 anys que no plou. O sigui, no fa 2 dies que plou, fa 30 anys que no plou. I el que sí s'ha de fer és el minitransvasament perquè donin aigua a Barcelona. Són 1,5 metres cúbics segon. L'Ebre desembassa 500 metres cúbics segon. Per tant, no sé si hi ha algú de la terra de l'Ebre. Tu, possiblement hi estiguis d'acord. El que passa que, jo amb aquest aspecte com a enginyer hi he treballat i tal, i considero que 1,5 metres cúbics segon davant de 450 tindràs els rebuts terraons i tal, però és igual. Però aquest problema estaria arreglat i Girona tindria el Ter. Vol dir que al moment que Girona té el Ter, vol dir que van 8 metres cúbics segon van a Barcelona i 1 metre cúbic arriba a Pals. Clar, el problema és que no tenim aigua, el Ter no percola perquè se'n va tot a Barcelona, perquè desemboca a Barcelona. Si no distinguéssim el Ter, molts problemes de sequera estarien arreglats. Aquest any ja han anat 50 hectòmetres cúbics a més de 100, però no ha plogut i no plourà. Jo penso que no plourà. A més, amb el Mediterrani, a 30 graus, com tenim, ja ho sabeu, és una zona d'anya, que són calentes, tenim una bombarderia a les nostres terres, a tot el que és Europa, perquè vinguin tempestes i ploguin als llocs on no convé i faci mal. Bé, aquesta és una mica la problemàtica que ens expliquen a Catalunya. Estem en sequera, penseu que seguirem en sequera, o sigui, no s'ha acabat, penseu que no s'ha acabat perquè ahir em vaig connectar i estem a les conques de Rialp estan al 49% i les conques de Rialp vol dir a l'Ebre i les conques d'aquí del Ter estan al 28,5%, vol dir que seguim baixant. Si no plou, doncs estem en sequera i tindrem problemes. Això, no sé si hi ha alguna pregunta en aquest tema, si no ja passo amb una altra, que és, el tema parlem d'aquí, de la vall de Llierca. Tal com ha dit el senyor Mallarac, la vall de Llierca és una vall que forma de les colades volcàniques d'Olot, que de fa 50.000 anys, i a sobre de les colades volcàniques d'Olot formen tots els guixos, totes les mares, tota la història, i és una zona que no és molt i molt productiva d'aigua perquè hi ha molta dificultat en trobar pous, els trobes a llocs molt i molt determinats tal com has dit, com has marcat. És diferent que les zones granítiques, les zones magmàtiques, on la lava volcànica es refreda sota la terra, es fissura i per les fissures surten els pous. Nosaltres gestionem 330 pous que tenim arreu d'aquí de la província de Girona i tenim pous que tenim, afortunadament tenim de tot, no? Tenim arsènic, tenim radioactivitat,
tenim manganès, tenim ferro, tenim calç, carbonat calç, estic pensant fluor, vull dir que tenim de tot. Per tant, vol dir que el fet que tinguis aigua d'un pou no garanteix la qualitat de l'aigua. Llavors, el que tenim són, nosaltres com a empresa, el que hem fet hem dissenyat unes plantes potabilitzadores petites, perquè les grans empreses fan plantes molt grans, nosaltres hem construït una cosa innovadora de pròpia nostra, doncs unes plantes petites per tractar caudals petits, per tractar el ferro, el manganès, el fluor, l'arsènic, etc. En el cas d'aquí de la vall d'aquí del Llierca, a mi em van trucar l'any 91, el senyor Ferrusola, l'alcalde, i en Narcís Ribas. Em van trucar, jo havia muntat l'empresa feia molt poc. La veritat és que aquella època estava arruïnat total, perquè va ser molt complicat muntar una empresa d'aigües. Vaig muntar una enginyeria més que tot i em van dir que no tenien aigua i vaig venir aquí, vaig estudiar el sistema i realment vaig veure que era el Gomarell, o sigui que és la presa, tothom coneix i sap on és el Gomarell, no? És una presa que s'ha fet a la riera i xucla directament, hi ha una tuberia que fa 8 quilòmetres que per ella sola, si mirem, no pot arribar a l'aigua baix. Però llavors per succió, per depressió dins de la tuberia i per velocitat de l'aigua pot arribar a l'aigua baix, no? Van calcular la tuberia, va anar durant molts anys, però la tuberia no funcionava al 100%. La tuberia anava, hi havia llocs, per exemple, les quenes d'ases, que el tubo no estava ple i el tubo anava, per exemple, un 20%. Això no se'n havia donat compte ningú i com va acabar un estiu, o el segon o el tercer estiu que va quedar sense aigua, doncs em van trucar i em va trucar Narcís Ribas, que em coneixia, i vam estudiar el projecte i ens vam donar compte que sí que hi havia un error de càlcul que valia molts cèntims en aquell moment, que era que la tuberia que sortia es havia d'enfundar 2,5 metres. Però la tuberia estava a 8 metres. La tuberia no estava... I com li vaig anar amb l'alcalde, li vaig dir, mira, tens això, m'ha dit això, no vol passar, si no fas això, doncs això no va. I no funcionarà perquè els números... I estàs segur? Jo li vaig dir que sí, perquè jo necessitava treballar, necessitava que em paguessin el projecte, i li vaig dir, doncs això ho pagueu a l'empresa i si realment això tira endavant, en aquell moment, doncs, ja us ho pagarem, no? I sí, vam agafar la història, tot el pla de la muntada, ho vam rebentar tot, vam posar una tuberia i jo recordo que vam acabar l'obra i vam anar a baix de tot el dipòsit de, si ho coneixeu, el dipòsit de Montagut, en el pont romà, i tenim la... Bueno, ara això ho han canviat tot, no? I van dir, bueno, obrim. Van tardar 8 hores que l'aigua arribés. Jo em pensava que em veia arruïnat, em veia no sé què, no sé quant, i al final va baixar l'aigua. Va baixar l'aigua i sempre m'ha funcionat. I a partir d'aquí els alcaldes de Tortellà i de Xalaguer van dir, home, doncs tu, aquí això funciona, doncs anem a donar aigua i canviem tota la història, no? I nosaltres vam seguir fins avui, doncs anar donant les prescripcions tècniques en els ajuntaments, que és veritat que hi hem anat amb ells, sempre han confiat molt en nosaltres. Som una empresa petita, som 125 treballadors, l'empresa és propietat meva en aquest aspecte, però vull dir que els meus contrincants són, per d'aquí, Aigües de Barcelona, Sorea, totes aquestes grans empreses, i es fa molt difícil competir amb tots aquests monstruos. Però la veritat és que tenim moltíssima feina, treballant amb aquest senyor, som el que li arreglem els rebentons, amb ell i amb moltíssim lloc, per tant fem una feina bona. Aquí, amb el cas de la vall d'aquí de Llierca, hem trobat, tenim un pou a Tortellà, vam recuperar un pou a Montagut, també el pou de la Gravera, hem fet de tot per tenir aigua i ara el problema que tenim és que
aquest tubo que hem parlat, aquest tubo que té 35 anys o 40 anys, s'ha anat posant tosca a dintre, que la netegem, que hem ideat un sistema perquè hem d'inventar històries per netejar de tosca, però la veritat és que mentre, o sigui, una gota d'aigua que cau a Sant Aniol baixa a baix a Montagut. Però si el nivell de pluviometria que tenim cada vegada és més petit, doncs tindrem realment problemes i hem de tirar del pous. La desgràcia és que en el pous hi ha aigua, i aigua amb un nivell de sulfats per sobre de 250, que el nou Real Decret 03/2023 recomana que segons quines persones de segons quina edat no consumir més de 2 litres cada dia. Però el que passa que amb l'aigua, la que surt qualsevol història, no, és que aquella aigua està podrida, no podem beure i tal. I la veritat és que es fa molta demagògia sobre el tema de l'aigua, perquè ostres, ara aquella aigua té nitrats, no? L'alcalde diu, no, és que l'aigua té 5 de nitrats. I diu, bueno, no en tenim més de 50. Molt bé. A Israel el límit de nitrats és 100, i a altres països és 100. I si agafem 2 trossos de fuet, que el nitrat és un conservant que ho coneix tothom, doncs i ens mengem més. Per tant, jo diria que amb el tema de l'aigua hauria d'haver-hi potser més un regulador que doni informació, perquè els pobles, els ajuntaments, això vull dir que tenen molt bona voluntat, però li falta l'aigua, s'ha de tecnificar, perquè pensin una cosa, és un miracle que cada dia al dematí quan obrem l'aixeta tinguem aigua de qualitat, perquè pensem que tots nosaltres des d'aquí per avall som aigua i aigua potable. Vull dir, si beguéssim aigua que no és potable tenim realment un problema greu. I ara volia contestar allò de les pèrdues. L'eficiència d'un sistema de gestió d'aigua es regula per les pèrdues. Les pèrdues és la quantitat d'aigua que tu poses al sistema i el que tu comptabilitzes. Llavors, nosaltres tenim xarxes com la d'aquí que té un rendiment d'un 86-85% i tenim d'altres que tenim el 70% i d'altres que en tenim el 60%. Per què? Perquè hi ha pobles que nosaltres amb els anys els hem anat fent projectes, hem anat canviant tuberies i ells en concret són un poble que han estat sempre molt amatents i han estat molt per la labor, Montagut també, Tortellà també. Són pobles que ens han cregut per diàleg i hem anat treballant. Nosaltres busquem subvencions en els ajuntaments, perquè a vegades els ajuntaments no saben que hi ha subvencions, doncs diguem, mira que hi ha això, podem mirar-ho, podem fer això. I la veritat és que donem molta informació als ajuntaments. Sabeu exactament tot. La gestió de l'aigua és privada, però nosaltres estem cada setmana, cada 2 setmanes, en els ajuntaments, diguem que mira, hi ha això, i allò, els enviem informació i estem al dia amb tot. Jo no sé què fan les grans empreses, no sé, potser no fan exactament el mateix, però nosaltres estem molt amb els ajuntaments. Llavors, per què tenen un 15%? Perquè hem canviat moltes tuberies, n'hi ha rebentons, però hi ha una cosa que és molt important, que és l'error de subcomptatge. L'error de subcomptatge és que nosaltres tenim un comptador, un cabalímetre de sortida de dipòsit i tenim 800 comptadors petits. Clar, quan sumem tot i ho comparem amb el cabalímetre, tenim un error de més o menys 10%, que és el que hi ha inclús l'ACA, inclús està l'error de subcomptatge. I llavors què tenim? Correntons, fem una cosa que no sé si ho sap la gent, netegem tuberies s'han de purgar, s'han de netejar, els bomberos d'incendis, que venen a obrar els hidrants, comproven els hidrants, les boques de rec. Els ajuntaments tenen boques de rec i nosaltres tenim un comptador d'aigua, poso el comptador d'aigua i tal, i les brigades municipals ja dic que se l'han deixat, ja l'han perdut, no sé què. Clar, doncs hi ha aquí molt de metres cúbics que es perden amb aquest aspecte. El que sí us haig de dir que nosaltres, quan ens truquen, el que diu l'alcalde, ens truquen, tenim unes guàrdies, 24/7,
anem de seguida a buscar rebentons. Als nostres pobles no hi ha rebentons d'aigua perquè tenim gent entrenada, gent motivada, tenim uns cotxes, uns vehicles, suposo que molts que sou aquí els heu vist, són tallers ambulants, on tenim mola, tenim torn, tenim la tia de coses, i per exemple, no sé si heu vist, si veieu alguna reparació nostra, ja no emboliquem el terra, sinó que posem un big bag al terra i amb la màquina posem tota la terra dintre el big bag, ve un camió, vull dir que la gestió privada, en aquest cas, nosaltres fem coses que a la gestió pública li costa, no vull dir pública, però li costa fer. I llavors hi ha tot el tema que ho ha dit en Lluís, el tema del laboratori, i llavors hi ha un altre tema que és molt important, que és la innovació. O sigui, nosaltres estem tot el dia rumiant a veure què podem fer per millorar, perquè els nostres ajuntaments, doncs, jo sempre dic una cosa, dic, mira, jo tinc una empresa, dic, jo soc idiota. I have come to build a bridge, so come let's build